Matilde Teresa de Castro, 40 anys. Antònia, 33 anys. Blanca Márquez, edat desconeguda. María Ángeles Prieto, 79 anys. Virginia Ferradas, 55 anys. Xiquet de nom desconegut, 1 any i 3 mesos. Cristina, 38 anys. Carmen, 79 anys. Laura Nieto, 26 anys. Ana Belén i la seva filla, 46 i 18 anys. Margaret, 79 anys. Maria José, 52 anys. Dona de nom desconegut, 31 anys. Lady Juliana, 34 anys. Gloria Amparo, 48 anys. Dolores Correa, 47 anys. Dona de nom desconegut, 91 anys. Erika, 32 anys. Ana Maria, 42 anys. I els seus dos fills, 5 i 8 anys. Bebè de nom desconegut, 8 mesos. Dona de nom desconegut, 51 anys. Bebè de nom desconegut, 5 mesos. Dona de nom desconegut, 53 anys. Maria del Carmen, 66 anys. Irina, 32 anys. Dona de nom desconegut, 63 anys. Dona de nom desconegut, 36 anys. Dona de nom desconegut, 42 anys. Rosa Maria Sánchez, 20 anys. Noelia Nomí, 32 anys. Felicitat Brun, 25. I el seu bebè de 5 mesos. Anna, 44 anys. Maria, 66 anys. Dona de nom desconegut, 28 anys. Xiqueta de nom desconegut, 2 anys. Victoria Beltrán, 57 anys. Carmen, 44 anys. Elena Marcú, 30 anys. Ana Maria, 25 anys. Rosa, 35 anys. Rosario, 57 anys. Lorena Oculta, 23 anys. Milagros Fresno,